La roba no té gènere. La primera història que vull compartir-vos em va passar a l'institut. A mi m'encanta portar roba de tota mena. Vestits amb volants ben llampants, pantalons texans ben arrapats, samarretes d'esports de colors foscos, diademes de cabells, gorres d'equips d'esports famosos, camises d'estils diferents. Però resulta que a la gent de l'Insti no li agradava tant. Sempre es reien de mi i em deien coses com «Aquest vestit és de noia, aquests pantalons són de noi». Jo no comprenia per què no podia portar la roba que desitjava, ni per què havia d'escollir entre ser un noi o una noia. Un dia em vaig encoratjar i vaig preguntar-los per què es reien de mi. «Perdona, Roní, a mi el que em passa és que sempre he volgut portar vestits i a casa mai m'ho han permès. Crec que estem carregant les nostres frustracions per no poder vestir com volem. I de fet, a mi el teu estil m'encanta. Podries deixar-me algun dia aquesta jaqueta tan florida?» «I tant!», vaig respondre amb eufòria. «De fet, què us sembla si un dia ens intercanviem la roba? Així tothom podrà portar el que desitja i podrem reinventar la forma de vestir».